Peter Brower el Bell no pintava reis ni herois, pintava pobles sencers, rituals, conflictes i maneres de conviure. Les seves obres són, en el fons, un estudi sobre com funcionem com a societat. La Torre de Babel és una de les seves composicions més fascinants. Brower combina arquitectura romana, detalls flamencs i una escala impossible. La torre sembla avançar, però també desfer-se. És una reflexió visual sobre la fragilitat dels projectes humans i sobre com, fins i tot intentant construir el mateix, acabem vivint en mons diferents. En els proverbis flamencs, Bruegel fa quelcom radical, convertir més d'un centenar de refranys en accions humanes. El quadre és un caos ordenat, un mosaic de petites històries que conviuen sense jerarquia. Aquesta manera de representar la vida quotidiana mostra com les nostres creences col·lectives, sensates o absurdes, modelen el món que compartim. El to canvia completament al triomf de la mort. Bruegel abandona l'humor i pinta un paisatge devastat, on els esquelets avancen com un exèrcit imparables. Més que una escena de terror, és una meditació sobre la vulnerabilitat de qualsevol societat, quan el poder i la por dominen la vida pública. Un advertiment visual d'una força que ho arrasa tot. En contrast absolut, el casament camperol celebra el quotidià. Bruegel observa cada gest, el menjar servit en taules simples, els músics al fons, els convidats que reparteixen i reben. És un testimoni de com la cultura es transmet en els detalls, en allò que sembla insignificant, però sosté una comunitat. Un recordatori que la vida col·lectiva es construeix així, de baix cap amunt. I acabem amb Els caçadors a la neu, un dels paisatges més bells i influents de la història de l'art. Bruegel combina una atmosfera freda amb escenes plenes de vida, patinadors, pastors, animals, fum sortint de les llars. Tot passa alhora, però cada figura té el seu propi món. És una invitació a veure la humanitat com un conjunt de mirades diverses, totes igualment necessàries. Això és el que Bruegel ens ensenya, que darrere de cada paisatge humà hi ha múltiples històries,